Hola, jo sóc l'Aida de l'Hotel Aigua Blava i des d'aquestes meravelloses vistes, des de la terrassa de les habitacions, us volia convidar una copeta de vi. És un vi blanc, un collection de Peralada, i us volia recomanar un plat. D'aquí 4 dies us podem tornar a veure i aquest mar m'inspira un plat de peix. Podria ser un gall de Sant Pere, fet al forn amb patates a la catalana. Un plat clàssic que ens inspira l'aire de mar, ens inspira les receptes de l'àvia Clareta, ens inspira la tradició, ens inspira l'Empordà i ens inspira aquest Vi Collection. Que aprofiti!